400 persones es concentren a la plaça del Pes de Vic per donar suport al regidor de Capgirem Vic, Joan Roure. Francesc Coms es reuneix amb Felip VI i assegura que el Partit Demòcrata Europeu Català i la Generalitat continuaran amb el procés sobiranista. I el conseller Mundó visita Sant Quirze de Besora en la presentació del llibre de Francesc Castanyer. Unes 400 persones, segons la Guàrdia Urbana de Vic, han oplert aquest dilluns a la tarda la plaça del Pes de la ciutat. El motiu de la concentració? Donar suport al regidor de Cap Girem, Joan Coma, que aquest dilluns estava cridat a declarar davant l'Audiència Nacional, però que ha decidit no fer-ho per obeir, segons ha dit, a la seva consciència. Com ha assenyalat que de manera pacífica, amb actes com el d'aquest dilluns, s'exerceix un veritable acte de sobirania. El regidor Bigatà ha rebut l'escalf de representants de diferents sensibilitats polítiques, que van des dels màxims dirigents de la pròpia CUP fins a membres del PDeCAT, passant per Esquerra Republicana o els Comuns. La societat civil, representada pels portaveus i membres de l'AMI, l'ANC o Òmnium, també hi han estat presents. A la concentració es va poder veure una gran pancarta amb la imatge de coma sobre unes lletres on es podia llegir «Mai caminaràs sol». Amb aquesta pancarta els assistents volien fer notar el seu suport que també van fer efectiu amb llargs aplaudiments. Centenars de persones de diferents sensibilitats polítiques, com deien, s'aplegaven aquest dilluns a la tarda a la plaça del PES de Vic per mostrar el suport al regidor de Capgiren Vic, Joan Coma, investigat per incitació a la sedició. El regidor ha explicat que, per poder desobeir, tal com ha fet aquest dilluns, quan ha decidit no presentar-se davant el jutge de l'Audiència Nacional, ha estat possible precisament gràcies a aquest suport. Un suport que ha qualificat de doble, tant dels partits com de la societat. A més, un suport que com a qualifica de transversal, perquè les mostres li han arribat des de tot l'espectre polític que dona suport al dret a decidir. Entre els assistents hi ha hagut Jordi Turull de PDeCAT, Graviela Serra o Sergi Saladier de la CUP, passant per Antoni Castellà de Demòcrates o Marta Rovira d'Esquerra Republicana. A nivell local, regidors de diferent signe del consistori Bigatà i l'alcaldessa Anna R. també hi han estat presents. Durant els parlaments, Joan Com ha explicat que la desobediència que ha exercit no ha estat una acció únicament seva ni de la CUP, sinó que ha estat una cosa de país. El regidor ha explicat que l'objectiu és poder defensar la llibertat d'expressió. I volia dir que avui hem exercit, i ho penso així, i per això ho dic així, un acte de sobirania. No és una sobirania d'en Joan Coma ni del grup municipal de Cap Girem Vic, és de la ciutat i del país. És de la ciutat i del país perquè avui aquí han participat diferents sensibilitats polítiques, independentistes i no independentistes, però que ens uneixen diverses coses. I una molt bàsica és la defensa de drets fonamentals com la llibertat d'expressió i la llibertat de defensar les idees polítiques a totes les institucions i a tots els carrers. Això ens uneix a tots. I dic que és un acte de sobirania perquè no ha estat una cosa personal d'en Joan, ni de la CUP, ni de cap girem, sinó que ha estat una cosa, i jo ho sento així, de ciutat i de país. L'acte a la plaça del PES ha comptat amb la intervenció dels portaveus de l'ANC, l'AMI i Òmnium Cultural que han volgut mostrar el seu suport al regidor Copaire. Des de l'AMI, el vicepresident Jordi Gazeni ha volgut llançar un missatge als jutges i polítics espanyols que no vulguin entendre. Segons ha dit avui a Joan Coma, però demà pot ser qualsevol altre regidor o regidora. Per la seva banda, el president d'Òmnium, Jordi Cuixart, ha fet una crida a la societat catalana perquè es mantingui unida. Segons ell, els avenços de país s'han produït sempre avançant units, que ens està passant avui aquí no és res més que l'avançala de tot el que ens ve a sobre. Per tant, per responsabilitat, ens sembla que és important que fem una crida a tot el poble de Catalunya, a tots els països catalans, avui des d'aquí, des de Vic. És important que romanguem amb la nostra unitat. La nostra força està amb la nostra unitat. Sabem que aquest país ha avançat com a país de lluita de lluites sempre que hem avançat units capaços de generar grans consensos, de trobar el punt d'unió dins de la diferència. I avui aquí en tenim una demostració més. Com dèiem, la secretària general d'Esquerra Republicana, Marta Rovira, ha donat el seu suport a Coma. Escoltem la seva intervenció per als mitjans de comunicació. Nosaltres li farem costat, impliqui el que impliqui el que hi ha decidit avui, que és no anar a declarar l'Audiència Nacional li farem costat, de la manera que ell decideixi com afrontar aquesta judicialització de la política, perquè creiem fermament que per sobre dels tribunals hi ha la democràcia i el que feia en Joan Coma quan expressava el que expressava com a regidor és exercir el seu dret, el seu deure com a regidor i també exercir el dret a la llibertat d'expressió. El president de la Generalitat, Carles Puigdemont, s'ha afegit també aquest dilluns a la tarda a través de les xarxes socials Twitter als 400 manifestants que han estat a Vic per donar suport al regidor Copai de Joan Coma, que aquest dilluns, com ja hem explicat, estava cridat a declarar davant l'Audiència Nacional investigat per un delicte de sedició. Puigdemont s'ha manifestat a favor de la llibertat d'expressió del regidor de Capgirem Vic i en contra de la judicialització de les opinions lliures. La concentració d'aquest dilluns ha estat organitzada pel grup de suport a Joan Coma, el moviment 3003, que fa referència al dia que per primera vegada va rebre una citació per a aquest cas. El portaveu de PDeCAT al Congrés, Francesc Coms, ha advertit aquest dilluns al rei Felip VI que la seva formació i el govern de la Generalitat compliran peti qui peti els compromisos adquirits respecte al procés sobiranista. Segons OMS, davant un govern espanyol de pura i plena confrontació respecte a la qüestió catalana, ells donaran una resposta serena, democràtica i contundent. En, ante este gobierno que yo califico uh, de plena y pura confrontación en cuanto a la cuestión de Cataluña, que sepan y también lo he trasladado así, que sepan que ante cada, cada, ante cada agresión nosotros vamos a dar una respuesta, serena, democrática, pero una respuesta, contundente además. Vamos a llevar a cabo nuestros compromisos petit que petit. En castellano es petit que petit. Homs ha fet aquestes manifestacions després d'entrevistar-se a la Zarzuela amb el rei Felip VI en el mar de la Ronda de Contactes per a la Investidura. El portaveu de PDeCAT ha avançat que la seva formació serà molt activa en l'oposició al PP i presentarà iniciatives que permetin derrogar lleis que ha imposat el PP en aquests últims quatre anys. Que seríem molt actius en fer oposició al govern de Rajoy, al govern del Partit Popular, no? Activos, ¿qué decir? Para ponerles ejemplos, ¿no? Pues en tomar iniciativas, de hecho ya las hemos presentado, muchas de ellas, en tomar iniciativas que permitan derogar leyes que ha impuesto, lo digo así porque ha sido de esta manera, el Partido Popular. Segons el taradellenc Francesc Oms, el PSOE està treballant en un acord que va molt més enllà d'una simple investidura amb el PP. Ha citat com a exemple lleis que caldrà derrogar aquesta legislatura com la LONCE i la llei Mordassa i ha advertit que la setmana que ve s'hauria d'activar ja de manera urgent la Comissió d'Investigació de l'Operació Catalunya i Fernández Díaz. El conseller de Justícia va ser a Sant Quirze de Besora en un acte d'esquerra a la Fira de la Nou de Montesquieu i a la Fira de la Castanya de Viladrau. El passat divendres, dia 21 d'octubre, el conseller Carles Mundó va signar en el llibre d'honor de l'Ajuntament de Sant Quirze de Besora, acompanyat per l'alcaldessa i la resta del consistori. De la mà d'Esquerra Republicana i a la sala d'actes de la Biblioteca Pompeu Fabra, el conseller Mundó va participar en la presentació del llibre Expedient Gaido, Vida i mort d'un republicà del Bisaure, de Francesc Castanyer, el llibre repassa la vida i la mort de l'alcalde republicà del poble, assassinat just a l'inici de la dictadura franquista. Mundó va fer una introducció de la llei sobre la localització i la identificació de les persones desaparegudes durant la Guerra Civil i de la dictadura franquista i la dignificació de les fosses comunes. A l'hora també del tràmit parlamentari per l'anul·lació dels Consells de Guerra Submaríssims per part de la dictadura franquista votat el passat dimecres al Parlament de Catalunya. Això, Un projecte d'investigació de la UBIC-UCC desenvolupa una aplicació web per diagnosticar i tractar intoxicacions per bolets. Un equip multidisciplinar liderat per Jaume Miquel Marc, investigador del Research Group on Metodology, Methods, Models and Outcomes, de la UBIC-UCC, ha desenvolupat una aplicació web que ajuda a diagnosticar i tractar els casos d'intoxicació per ingesta de bolets i altres fongs. L'eina de consulta que rep el nom de MicoApp s'adreça a professionals de la salut de qualsevol àmbit, sobretot dels serveis d'urgència i atenció primària. L'aplicació consta d'una base de dades que es pot consultar a partir de diversos criteris de classificació i de cerca, per bolets, per síndromes, per símptomes i per possibles proves de laboratori a realitzar. Cada element va associat a una fitxa detallada que el descriu, permet identificar-lo i estableix pautes a seguir. A més, l'eina permet a cada usuari gestionar casos de pacients concrets. A través d'una sèrie de proves i de qüestionaris, acompanya el professional en el procés de diagnòstic clínic per assegurar que sigui encertat des del primer moment. Actualment a l'estat espanyol es produeixen entre 200 i 400 intoxicacions per ingesta de bolets cada any. La mortalitat pel seu consum és del 7% entre els pacients tractats i al voltant del 30% entre els que no reben assistència mèdica i és més elevada en casos que afecten infants. Especialment en les situacions més greus, és bàsic que el diagnòstic sigui encertat des del primer moment, explica Marc, segons el qual tenir un dispositiu mòbil a la mà com a plataforma d'informació i suport ajuda a la presa de decisions des del principi del quadre clínic i agilitza el diagnòstic i, per tant, el tractament. En el desenvolupament de MicoApp també hi ha participat Gerard Retxes, exestudiant del grau de multimèdia de la UBIC-UCC. L'equip de treball l'han completat els metges Salvador Ventura Pedret, especialista en anàlisis clínics del Laboratori Clínic Metropolitan Sud, Institut Català de la Salut, i Cristina Ruiz, especialista en bioquímica clínica del Laboratori Clínic de l'Hospital Universitari de Bellvitge. Amb dos són membres de la Comissió de Toxicologia de la Societat Espanyola de Bioquímica Clínica i Patologia Molecular. MiCOAP és un recurs gratuït i accessible des de qualsevol dispositiu mòbil. Per utilitzar-la només cal registrar-se com a usuari a 3wmicoapp.ubic.cat. La intenció dels autors és seguir fent créixer l'eina, ampliant el fons de consulta a d’altres tipus d’intoxicacions alimentàries causades per estupafaents i pel consum de plantes tòxiques entre d'altres factors. L'aplicació s'ha presentat al LabClean, el desè Congreso Nacional del Laboratorio Clínico, que aquests dies se celebra a Saragossa. En breu també ho farà en un acte organitzat per la Societat Espanyola de Bioquímica Clínica i Patologia Molecular. Tal com informa Osona.com, Marta Rovira va inaugurar el cicle de conferències de l'Aula d'Extensió Universitària Gent Gran d'Osona aquest dimecres al vespre amb la xerrada cap a la República Catalana. La iniciativa consisteix en conferències impartides per professors de les diferents universitats de Catalunya i personalitats de prestigi i tenen lloc cada dimecres a les 6 de la tarda a l'Atlàntida, centre d'arts escèniques d'Osona. Aquest cicle compta amb el suport de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, l'Ajuntament de Vic, el Consell Comarcal d'Osona, el Departament de Benestar Social de la Generalitat de Catalunya, a través de la FOPA. Durant la presentació, el president de l'associació Aula de la Gent Gran d'Osona, Isaac Pérez, va apuntar que en guany s'han unit talents unes 155 persones a les més de 1.000 que hi ha. La secretària general de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, Àngels Cruzelles, va explicar les dues vies per formar-se, l'arreglada i la no arreglada. Va destacar aquesta última, ja que aprenem llegint, escoltant, no parlant. Són informacions que constitueixen una part molt gran del que sabem, va dir Cruzelles. Alhora va remarcar la importància de les conferències on s'ofereixen coneixements de professionals especialistes. En aquest sentit, el vicepresident del Consell Comarcal d'Osona, Joan Carles Rodríguez, va destacar la importància de la formació i va felicitar els assistents per emprendre aquest viatge pel coneixement humà. Finalment, Marta Rovira va encetar els actes de l'aula de la gent gran d'Osona amb la conferència cap a la República Catalana. La diputada del Parlament de Catalunya i secretària general d'Esquerra Republicana va començar explicant que el país està en una cruïlla històrica que cal decidir el canvi o quedar-se on som. Rovira va destacar que Catalunya ha passat un llarg viacrucis d'intents polítics o pactes on hem perdut benestar, recursos i competències. L'aula va començar a organitzar conferències setmanals el dia 2 d'octubre de 1994 i el dia 2 d'octubre del 95 es van aprovar els estatuts que s'han anat modificant fins al dia d'avui. Des dels inicis s'han impartit i organitzat més de 500 conferències de temes diversos en els àmbits de les humanitats, les ciències socials i les tecnologies i més de 45 viatges socioculturals. Aquesta setmana Vic torna a acollir la QAM, una activitat de recerca, debat, formació i producció especialitzada en l'àmbit de l'art contemporani que per segon any consecutiu es dedica al barri de les adoberies. A diferència d'edicions anteriors, la QAM d'enguany té un marcat caràcter internacional com a conseqüència de la presència d'estudiants, investigadors i professors d'arreu del món, de països tan diversos com Egipte, Xile, Polònia o Itàlia. El director de la QAM i doctor en geografia, Francesc Muñoz, ha explicat que l'objectiu del taller és transformar el barri de les adoberies de Vic en un districte cultural i artístic i buscar la millor manera de fer que un patrimoni antic es pugui projectar cap al futur. Segons Muñoz, la cultura pot esdevenir un catalitzador per un nou urbanisme molt més transversal i multidisciplinari que contempli altres elements, com per exemple el riu, que fins ara no s'havien tingut en compte. Pel director, la cruïlla entre les diferents procedències dels participants i la varietat de disciplines de les quals provenen adoptaran una mirada profundament renovadora, creativa i innovadora a les propostes pel barri que es presentaran aquest dissabte a l'ACB. Durant el taller que dirigeix Muñoz, s'han conformat grups multidisciplinars que han pogut conèixer sobre el terreny el barri de les adobaries de la mà, d'entre d'altres, de l'historiador Pere Casas i de membres del col·lectiu Adoberies A+. -Més. La trentena de participants de la QAM, entre investigadors, professors i alumnes de diverses universitats europees, s'han dividit en diversos àmbits, segons ha explicat una de les tutores del taller, l'arquitecta Elia Hernando. Els àmbits són la connectivitat del barri, el paper que té el riu com un corredor o els diferents usos que es poden donar a les autoveries, tant temporals com de futur. Per la seva banda, l'urbanista italià Federico Maschio està preparant juntament amb els seus companys algunes propostes al voltant de la connectivitat del barri amb el Museu de la Pei de Vic o en buscar una estratègia perquè el el barri de les adoberies entri a la ciutat i la ciutat estigui connectada amb el barri. Pel professor Francesc Muñoz, la idea és que les adoberies siguin una part viva de la ciutat on hi ha d'haver de tot. Tan dolent és viure en llocs que només són residencials com en llocs on només hi ha cultura, ha assenyalat. Per això, el repte del taller és creuar les activitats i pensar un nou barri que respecti el patrimoni però que li doni un futur. al Call Titelles d'Atenes, a Terra de Nou, a l'Auditori Teatre Call d'Atenes. Amb la tardor i l'arribada del fred, Call d'Atenes acull una nova edició del tradicional cicle de Titelles amb la voluntat de continuar posant la cultura i el teatre a l'abast dels infants i de les famílies. Aquest festival és un dels festivals de Titelles amb més trajectòria i història de Catalunya a punt de celebrar els 25 anys, el Call Titelles d'Atenes l'avalen la bona salut i la qualitat dels espectacles que des de fa uns anys acull l'Auditori Teatre Call d'Atenes, havent passat per la Carpa i diversos locals de l'Ajuntament. El centre de Titelles de Lleida amb l'espectacle El Petit Elefant va ser l'encarregat d'obrir la nova edició del festival aquest passat diumenge. El seguiran a l'escenari en diumenges consecutius al cau de l'unicorn a Macàxia, el viatge de la llum, el 30 d'octubre. L'estenedor teatral amb Roda al món el 6 de novembre, Xip-Xap amb el llop i les set cabretes el 13 de novembre, la companyia La Closca amb el cargol Mossi i el Cuc el 20 de novembre i el reconegut Sebastià Vergés amb una doble sessió de El Nadal i els tres porquets per tancar el cicle el 27 de novembre. El centre de Titelles de Lleida va néixer l'any 1986, impulsat per Joan Andreu Vallvé i Julieta Agustí, amb la voluntat d'esdevenir un ens creador i divulgador de l'art dels Titelles. Aquesta entitat privada, ubicada a l'antic convent de Santa Teresa de l'Ajuntament de Lleida, a més del suport d'aquesta institució, compta també amb el de la Diputació de Lleida, la Generalitat de Catalunya i el Ministeri de Cultura. En els seus anys d'història ha desenvolupat una extensa activitat com a centre dramàtic, centre pedagògic, centre de documentació i centre de dinamització social. Amb un gran ventall d'espectacles dissenyats, ja ha participat al Festival de Titelles de Call d'Atenes en diverses ocasions i amb molt bona acollida. Una pregunta bé! Una pregunta bé! Cada matí i jugar amb els altres animals i no parava de fer preguntes. entre les pregots del túnel que travessa el massís abrupte de Collat Negre. Ja fa estrany a la Laura el canvi sobtat de la llum. I li sembla que el sol i tot s'entel amb un comens de grugó malaltissa. Després, fixa l'esguard vers la direcció que du el tren. Cap a aquell altre punt incert on abans d'una hora veurà com si convertirà els sortís de sota terra amb els campanars de la seu, el seminari, dels asils, de les cases de penitència enmig dels camps de patates i morès, gairebé tot el paisatge del pla que ara comença, alterat només per la grisó d'alguns pujols de llicorella que aguanten ermites acompanyades d'un xiprés barlat pel llamp. Segueix amb la mirada els camps ennegrits per la tardor que comença, els turons nus, calcinats, etcètera, teatre triomfat amb la seva posada en escena del clàssic de Miquel Llort dedicat al vigatanisme, Laura, la ciutat dels sants. Una obra que s'ha emmarcat en els actes de Vic, capital de la cultura, i que s'ha pogut veure aquest cap de setmana en doble sessió, a l'Espai ETC de Vic, i que ara haurà de repetir, perquè després d'exhaurir totes les entrades per l'estrena tant de divendres com de dissabte, la podrem tornar a veure aquest cap de setmana. Serà divendres 28 d'octubre a dos quarts de 10 del vespre. Per tant, si en teniu la intenció, ja us podeu afanyar. Doncs sí, com dèiem, la Laura, a la ciutat dels Sants, de la companyia, etc., va omplir de gom a gom durant dos dies la sala ETC. Això ha forçat a una tercera representació. I és que a tothom ha agradat veure la posada en escena d'aquest clàssic de Miquel Llort, que ha passat a ser un signe identitari de la ciutat de Vic i de la seva gent. Les representacions d'aquesta obra teatral ha agradat molt al nombrós públic que ha assistit a l'ETC. Ja han aplaudit de valent els actors protagonistes i a tota la resta, Laura Ballesta, Pere Puig, com a Laura i Tomàs, conduïts per Lluís Bové, que és també actor i narrador a l'obra i el que porta el fil conductor de la història. En total, 12 actors són els que intervenen en aquesta obra que ha agradat molt a la ciutat de Vic i que estem segurs agradarà molt allà on es representi. Ja som a casa? Eh? Quina delícia! Aquesta calaixera no l'hem treta mai d'aquí. És molt atrotinada i no gens pràctica. Cada les golpes en tenim dues més, com d'altres baluernes. Ai, quin greu! Potser restaurada per la sala, d'aquesta casa podríeu fer-ne un palau. Ja no s'estima. Però tu mateixa, a partir d'ara és a tu qui et passa que de fer i de desfer. A mi? Qui més m'estressa? Esclar que nosaltres no hem volgut tocar mai res de com ho tenia la mare. Però no cal que t'estiguis d'aquests miraments que només són meus. El primer rai que has desmemoriat com tots els homes. Ai, no tornis a dir això de si he de ser m'estressa o fer el que vulgui. En casa tot seguirà com sempre t'ho has fet prou bé. Eh? Ja pots estar contenta, Tomàs. I ho estarà ell i jo. El meu pare va ensenyar-me a tenir horror a manar i ser manada. <coughs> Cal independència per tots i viure tan bé com es pugui. <coughs> una cosa vull. Vull que siguem amigues. Perquè en Tomàs sigui feliç i també per ser-ho nosaltres. Déu vulgui. Potser que em canvies de roba. Esclar. Entretant baixaré una estona a baix a la cuina amb les noies. Es fa tard. Encara no hem dit el rosari. Així, mentre esperem en Tomàs, aprofitaré per escriure a la meva cosina Maria i dir-li que ja hem arribat. Aquest diumenge 23 d'octubre es va celebrar l'última jornada del Mercat de la Patata del Bufet d'Urís, que va tornar a ser tot un èxit. Aquesta darrera jornada va començar a partir de les 9 del matí amb el tradicional mercat de la patata del bufet. I a partir de les 11 va haver una jornada de portes obertes, a l'igual que tots els altres diumenges, a l'església i l'exposició del nou gegantet, l'Hereu. També i per últim es va celebrar una gran castanyada. Entre totes les parades van fer una gran castanyada per acomiadar aquest 22è mercat de la patata del bufet d'Uris. Us deixem amb unes imatges perquè Gaudiu d'aquest últim diumenge del Mercat de la Patata del Bufet. 400 persones es concentren a la plaça del Pes de Vic per donar suport al regidor de Capgirem Vic, Joan Roure. Francesc Coms es reuneix amb Felip VI i assegura que el Partit Demòcrata Europeu Català i la Generalitat continuaran amb el procés sobiranista. I el conseller Mundó visita Sant Quirze de Besora en la presentació del llibre de Francesc Castanyer.